l'home de les mans ensangonades, amb l'home que et va ajudar a matar el meu pare, tu que li dones fills i en canvi el que un dia vas tenir legítim. Paga'm el que em deus. Ell entenia tot el que deien els arbres, jo només sentia vent. Comencéssim a enganyar-nos mútuament. Oh, no, Marian, sisplau. No vull dir esporàdicament, sinó de manera constant. Què em diries, llavors? Et mataria. Está toda la familia en pleno posando para una foto familiar. Después se la menciona, pero no aparecen más en la película, ¿no? Como si no estuvieran presentes en la casa.